Bon vespre. Aires Sollerics està molt agraït d'estar aquí amb vosaltres, convidat pel vostre ajuntament i per la colla. És un honor poder estar en aquest port, dir-vos que estem impressionats perquè és igual que el port de Sóller. Un port tancat, l'únic port segur en aquesta zona, com el port de Sóller, a la Serra de Tramuntana. Mos hem trobat amb una gent que parla com nosaltres. Mos hem trobat amb una senyera com la nostra. I una mar mediterrània que mos ajunta. No sé si ho he de dir en francès o tothom m'ha comprès, no ho sé. De toute façon, bonsoir, on est très content d'être ici avec vous, avec l'invitation pour votre mairie et aussi pour la colla. C'est très important pour nous parce qu'il y a la Méditerranée que nous a jumelés, parce que notre Sóller et Port-Vendres, on est jumelés avec les deux mairies. Et c'est très important parce qu'aussi il y a une langue, la même langue qu'on parle. Et aussi, il faut dire que
dans notre ville de Solières, la deuxième langue, c'est le français. Hein? Parce que il y avait des bateaux comme Michael Caldentey, qui faisait la route de Port de Solières pour Vendres ou bien à Marseille, et on envoyait les oranges de Solières. Hein? Bon, c'est un plaisir d'être avec vous. On espère qu'avec nos danses, vous passerez une bonne soirée. Hein? Et vous dire qu'on fait de jotas, boleros et fandangos. Et aussi, on va chanter quelques chansons et aussi quelques habaneras aussi. Hein? On espère que vous serez bien cette soirée avec nous. Merci. I seguim amb una jota que es diu Jota d'Aires. És una jota dedicada al nostre grup, que és un músic d'allà, de Mallorca, qui ens ha oferit aquesta música i nosaltres hem fet el ball. La Jota d'Aires Sollets. Gràcies. He de dir que la lletra d'aquesta jota tenim l'autor aquí davant, Víctor Sabarretina. I ja que parlem de Sabarretina, també el nostre grup ens hem dedicat molt de temps a fer feina sobre la indumentària a Mallorca. La indumentària
tradicional des del segle XVIII fins a finals, principis de nou, principis del segle XX. I per tant, en Joan Carles s'aixecarà dret, us mostrarà com anava el mariner, precisament, de vora la mà, el mariner com anava vestit. I perquè vegeu que la barretina no només és catalana, sinó també és mallorquina, és menorquina, és eivissenca i d'altres indrets de la Mediterrània. També en Miquel i na Maria veureu que duen un vestit especial. És el vestit d'anar a batre, anar a triar el blat de la palla. Per això van de blanc tot el temps. I ara us farem un bolero de l'Alcúdia, amb una indumentària totalment distinta, que és la indumentària de senyors o de menestral. En aquest cas, sortiu els balladors, ja després baixaré. I podem veure en Guillem i Naina, que estan allà davant, que van de senyors del segle XVIII, Naida i en Joan Carles també, i l'altra Aina i un servidor que anem de menestrals. Bon vespre.
una de les feines que hem fet en el nostre grup està la recuperació de molts balls, entre ells el fandango, que és un ball que existia a Mallorca, del qual hem conservat algunes partitures, de vegades amagades en els arxius de les esglésies, perquè se tocaven amb l'orgue. En aquest cas tenim un dels fandangos més populars de Mallorca, que és el fandango Pollencí. Jota de pagesia. I ara sabrà remenar el dit de sa mà dreta i s'esquerra. I ara sabrà remenar el dit de sa mà dreta i s'esquerra.
Rossinyola, jo sóc la Rossinyola, que et trobar-se tota sola, que et trobar-se tota sola, canta poc i piador. perquè dur aquests manegots per fer feina no repinyar-se, o també que el sol no li pegués, perquè en aquell moment la moda era tenir la pell molt blanca, no com ara que mos tornem en el sol, sinó que la moda era aquesta. Duim capells de palla, mocador pel cap. El mocador pel cap sempre és perquè la suor no es davallàs pel front, etc. I en Xavier, veiem que va diferent, va de pastor. És la manera de vestir dels pastors. Com no hem pogut veure, aquestes dues parelles ballaven totalment diferent. El ball allà sempre era de parella i és la dona qui comanda el ball.
les dones sempre comanden a la casa. I comandava el ball també. I som-ho, per a ser bon ballador, l'havia de seguir. I ella, el que han fet ha estat improvisar punts, i ells han seguit. Heu vist que a Ventura hi havia qualque moment que ella feia volta i ell no, i això és l'improvisació del ball popular allà a Mallorca. Seguirem amb un altre bolero de sa Pobla. També aquesta música la vàrem trobar a dins un tub de l'orgue de sa Pobla. Dins un tub que la boca devia tenir un forat i vàrem posar la partitura a de dins per tapar aquell forat i va sortir aquest bolero. Era un bolero que se sonava en l'orgue per entretenir la gent perquè les funcions eren molt llargues i així en la música popular la gent passava més gust. Jota Sebastiana. En aquest cas són dues dones que comanden. Pobre home. Oh, ja s'han llevat de davant.
Na Maria balla i bota. Una jota, també. Anna Maria. Una Marga Fiol, que toca la bandurri, va vestida d'una altra manera. Ja va vestida de la moda de finals segle XIX, principi segle XX. Era així com la dona se vestia a Mallorca i era ja influència també un poc de moda de França. Hem de dir que a Sóller se va canviar molt aviat la moda degut a la influència de França. Clar, la gent quan venia cap aquí després imitaven la moda europea, diríem, i aquell volant que duen més gros pel cap, com podem veure, se converteix en un petit volant que tapa el cap, els cabells. És a dir que per veure una moda més avançada ja. Molt bé, gràcies. I vos tocarem el fandango una altra vegada. Fandango nou. I mireu com venen els noms en els balls. I deim fandango nou perquè va ser, ara ja en tenim d'altres, però en aquell moment varen posar fandango nou perquè era el primer, el més nou que teníem. Hauria de cobrar doble. Ah, ouais.
dreta de fadrines catalanes, a la mar me'n vull anar. A la mar me'n aniria, a la mar me'n aniria, a veure les cosidores que corren sense vidar i tallen sense tisores. A la mar me'n aniria. I continuem amb la temàtica marinera, amb uns boleros mariners. Un altre girats d'aquí, si pot ser. Perquè diuen com una sobra aquí. M'estaria un cada tant.
I seguim explicant una micona indumentària. Naida, aquesta senyora, com per veure, tot el que du damunt del cap serà rebosillo. I ella i Naina, en aquest cas, duen el rebosillo de senyora de mudar per anar a missa, per exemple, i encara se posaven una manta damunt, i el que du davall el coll, se diu un guallaretto, que ve de la paraula italiana collaretto, que duen a les senyores aquí un gran ventall, no? I com més gros, més senyora. Per tant, no sabem si és mitja senyora o molt senyora. I una altra cosa que també distingia les senyores eren les faldes de davall. En duen fins a 7. I ella, en aquest cas, en du 3. 3 faldes de ball. Una, dues i 3. Més la falda. Com més estofades anaven, més senyores eren. Molt bé. Gràcies. I ara passarem a una jota molt maca, us agradarà molt. La jota de Sant Joan. En Joan i n'Aurora. N'Aurora i en Joan. Una altra jota, jota d'esvermar. Com per veure també un instrument que tenim nosaltres de fobial i el tamborino. Ho han vist, crec, no?
Aquests dos de davant, blancs, són germans. Son pare i sa filla. Son pare i la filla. Miquel i Maria. Bolero de les valentes dones. Valentes dones. És un honor assolla a sa valenta dona. És com, per dir-ho d'alguna manera que no té res a veure, de reina de les festes, perquè són dues germanes, Francisca i Caterina Casanovas, que a 1561, un 11 de maig, se varen defensar dels pirates del Mediterrani a casa seva, que anaven i a robar tot el que podien, i amb una barra els varen els varen matar. I cada 11 de maig, per la fira, el dia 11 de maig, que sempre procuram, avui dir cau en dilluns, feim el Firó, que és la representació d'aquesta incursió de pirates del Mediterrani, i els pagesos feim una batalla, el que coneixeríem popularment moros i cristians, però no és el cas. Són moros i, pirates i pagesos, que eren cristians, o suposam que sí, però els altres també eren renegats, que n'hi havia que s'havien fet pirates per endur-se'n una de les filles del poble, perquè no el volien com a gendre, i entraven i s'enduen Salota i demanaven rescat, o se casaven amb ella a la moreria allà. Bolero de les valentes dones. Fandango de Llucmajor, una altra música trobada dins l'església de Llucmajor.
Jota Marinera. Jota de sa putada. Es feia una putada, és un... Això és una putada, no? I fer una putada també. A les altres parts de Silla diuen potada. Sense O, les altres U. Cuando una convence per comprarlo, un niñito me compró.
Gràcies. Molt bé, gràcies. Ara farem el darrer ball indumentari i després d'aquest ball els balladors aniran a canviar-se, se vestiran com vosaltres, perquè vos convidarem a ballar. Serà fàcil. Jota Bullanguera. Jota Bullanguera, li deia Jota Bullanguera perquè veureu que van canviant la parella, però sempre és la dona que comanda. Fa el que vol i l'home l'ha de seguir. Madonna
Bé, ara els balladors que van vestits van a canviar-se a la mairie. Ils vont se déshabiller, normal. Gràcies. Seguim també parlant un poc d'indumentari. No m'ho anem a dormir, encara no, però aquí tenim un home que toca el guitarró i va vestit en roba interior, els calçons blancs del segle XIX, finals, i la camisa blanca. Era per anar-se'n a dormir. Gràcies, Joan Marc. Madona de sa cabana i aixecau-vos de matí i aixecau-vos de matí i veureu i el sol sortir vermell com una magrana. Ai, Madona de sa cabana, veureu com el món dormir dins la llum se renovella, dins la llum se renovella. Que tota cosa eix més bella de la negror de la nit, veureu com el món dormir. Deixeu ja el llit i el llençol, Madona de sa cabana, Madona de sa cabana, que sobre el pla se desgrana ja la magrana del sol. Deixeu ja el llit i el llençol. I la mar i sos esculls i amb la mirada infinita, i amb la mirada infinita, se fa amorosa i petita per entrar dins vostres ulls i la mar i sos esculls. Havanera sollerica, que és l'havanera que parla d'esport de solla i França. El que es barco, el Pailabot, se va negar i diu que jo veig taronges per dins la mà. Partiren de sol
una cançó que se diu Sa caseta. És un pot loca, perquè diu dois. Si enteneu la lletra. Haurem de cantar més fort que és d'allà d'alta. Jo tinc una casa nova, un semblant amb una cova que em portava en el carrer. I en el corral en té un altre, baix de terra, la cambra alta i en el sòtil un celler. Tinc una gerra aquí vesa, el mig pal tot d'una peça i el sòtil enrajolat. La tenc tan col·leccionada i de classe tan variada i d'un gust especial. El jardí de sa carrera, per mig i per sa vorera, i està ple d'arbres fruitals. Tenc un pebre que fa peres, un nou hueco que fa pomes i una figuera al balcó. També hi ha una mortera empotada de cervera que fa figues bordissons. Vos convida a sa caseta, encara sia petiteta, és digna de visitar. Menjarem pan sobrassada, un pot de xua torrada i camellat si n'hi ha. Us convida a sa caseta, encara sia petiteta, és digna de visitar. Us convida a sa caseta, encara sia petiteta, és digna de visitar. I si algun detall hi falta, tant si és pit o tant si és falta, està bé així com està. Una noia navegant, una altra manera. Si no som marinero i si tinc el cap pescador,
ventura del bon dematí. Gaudiràs de la frescura, la pau i ventura del bon dematí. Endronça, quin don seràs, la reina seràs, de regió al timó. Mai te marejaràs i en la mà tindràs un gran protector. Mai te marejaràs i en la mà tindràs un gran protector. No vos adormigueu ara, però és una cançó de cuna. No, ni no, li diu sa mare. No, ni no, li diu sa mare. No, ni no, en el seu fill. No, ni no. I quan el tessurador, i quan el tessurador llavors el rei li demana, no, ni no. No, ni no, n'és petitó. No, ni no, n'és petitó. I no se pot adormir. No, ni no. Bon Jesús, envieu-li. Bon Jesús, envieu-li una mica de soneta. No, ni no. Si vos no m'adàssiu pena, si vos no m'adàssiu pena, jo no penaria, no. No, ni no. No, ni no, li diu sa mare. No, ni no, li diu sa mare. No, ni no, en el seu fill. No, ni no. Gràcies. Gràcies. Sa barqueta. Ella sola t'alega, m'alega.
gros li va agafar un dit i li deixa rabiós, rabiós, rabiós. L'altre dia es va morir el patró vell de ciutat, fou d'una angina de pit, que el deixa mort a l'instant, a l'instant, a l'instant. Ei, va, se va creure per dins de la mà, solata navega, solata se'n va. Ei, va, se va creure per dins de la mà, solata navega, solata se'n va. Moltes gràcies. Els balladors per mi ja són per aquí. Però abans de passar en el ball, sí que voldríem fer uns agraïments. Uns agraïments, primer de tot, a l'Ajuntament. Nous voulons remercier à la mairie et qui, je crois qu'il y a 2 représentants. Non? Oui, elle est là, les 2. S'il vous plaît. Bon, premièrement, on veut vous rendre un petit souvenir de notre mère, de notre mère de Solière. Ça, c'est le dernier écrit de l'histoire de Solière. Hein? Et aussi, il y a une petite carte pour votre mère. Hein? Merci beaucoup. Encore. Ça aussi. Ça aussi. Ça c'est un. Non, c'est une carte géographique de Solière. Hein? Et ça c'est le livre de notre église qu'on appelle la cathédrale de Montagne. Hein? Et un livre sur la fête des Sphilos, de la fête des pirates. Hein? Merci. Et merci pour votre invitation, une autre fois encore. Hein? Et pour votre accueil. Merci. Je t'avais dit algo par usted, donc je ne sais pas si voleu l'obrir o no, mais és un quadre. Taca, taca. No sé si se pot... És massa... Ah, ja va bé. C'est pas si... Podeu l'obrir si voleu. És notre... Les Port-Vendrés reconnaîtront ce que c'est, je parle en français. C'est notre logo, enfin, oui, ça fait référence à notre logo de la villa. C'est quelque chose qui nous est très cher. És el Faro de Port-Vendres. Volia vos remerciar per tot el que s'heu fet, vostra gentillesa, i tot s'ha passat bé, tothom era molt simpàtic amb nosaltres i m'ha estat molt agradable de venir me passejar amb vos amb el petit tren aquest matí. I encara una vez, merci. No, merci a vous. Monica va parler. Et non, juste dire que tout ça se passe dans le cadre du jumelage de nos villes.
les sœurs jumelles quand même. Et il l'a dit tout à l'heure qu'elles se ressemblent ces villes en fait, c'est vrai. Et un jumelage c'est pas facile à entretenir, c'est pas facile à animer. Et avec la présence du groupe d'Aire Solérique, et je voudrais remercier Bernard Gambini qui est là dans la salle et qui nous a beaucoup aidé à faire que tout ça soit possible depuis 3 jours là. On ressent une énergie avec eux, une joie de vivre, et c'est un vrai plaisir de réanimer ce jumelage. J'espère que ça sera maintenant dans les clous pour la suite. Voilà. Maintenant, c'est à nous à venir vous voir. Merci. Aussi, nous voulons remercier Secolla. Où ils sont, la Colla? Ah, et là, de la Villasana. Villatane, pardon. Encore tout ce qu'il y a les membres de... Parce que on veut vous inviter aussi à Solière. Hein. Il faut que vous venez. Merci. Però és que n'hi ha que parlem sense. Bé, no, moltes gràcies de la vostra acollida. Estem molt contents i espero que pugueu venir aviat a Sóller també per continuer ce jumelage entre Sóller. Je pense qu'ils seront un bon représentant votre, à vous. J'espère que sí. Mem, la gent, sí, per favor. Veniu i començau a donar-los el regal. No, cada un. Vous avez reparti. Maria. On vient. Bah, ce sont des petites potes de confiture. Oui, les confitures sont faites en atelier occupationnel des, comme se dit, sanitaires handicapés. Hein? Oui. Il y a des acénarmiques aussi dedans. Hein? Bon, merci. Et nous voulons remercier aussi l'équipe de sang. Merci parce que sans eux, ça serait quelque chose de l'équipe de sang. Dois quelque chose de l'équipe de sang. Són dos. Allez. Bon, gràcies. On va a veure si podeu ballar un poc amb nosaltres. Il faut que vous dansez avec nous maintenant. Allez, una jota, com a mínim. Una jota. Bon, i si qualcú li ha agradat la nostra música, bé, com feien tots els artistes, no? Els músics i els cantadors, tenim aquí uns CDs que si us pot interessar, n'hi ha un doble que és música per escoltar i música per ballar també, però sempre per escoltar. I l'altre també és música per escoltar. Tresorer. Aquest doble són 15 euros i aquest són 10. Si hi ha qualcú està interessat, i si qualcú s'endús dos, 25. Au, una rebaixa. No, ara vaig en sèrio, si qualcú pren els dos, 20 euros. Merci pour tout, une autre fois encore. La